Per què la Mercè Rodoreda? Què hi sents aquí? Bueno, sí, certament la Rodoreda batega al llarg de la novel·la. És intencionat, això sí que és intencionat. És un petit homenatge a aquesta escriptora catalana que va viure tantes vicissituds, no? Sempre m'agrada parlar de quines han estat les lectures que m'han influït a l'hora d'escriure un llibre, no? Quins són els referents. En aquest cas he de citar els llibres de la Mercè Rodoreda, La meva Cristina i altres contes, publicat per Edicions 62 de l'any 1967, i Semblava de seda i altres contes, també publicat a la col·lecció Cangur d'Edicions 62 a l'any 1978. Hi ha un fet cabdal que jo crec que em va servir molt, que va ser visitar el cementiri de la Rodoreda a Romanyà de la Selva i visitar el poble i fer l'itinerari literari que li diuen, o la ruta literària, que és un camí fins a una balconada, i es passa pel Senyal Vell, que és la casa on va viure la Mercè Rodoreda quan va tornar de l'exili republicà. Per tant, que és una mica el que ha llegit la Natàlia, a l'octubre, perquè va ser l'octubre precisament que vaig visitar un dia de pluja a Romanyà de la Selva, al cementiri, la tumba de la Rodoreda. Allò jo diria que va ser el punt d'inflexió que em va servir d'estímul per centrar-me en la Mercè Rodoreda. Veureu que hi ha personatges que se citen, encapçalaments, com ha dit el Francesc Mestres, que surten a la capçalera dels relats. Com els tries aquests textos? Sí, algunes vegades és intencionat i d'altres és una mica la motxilla de lectures que tot s'intenti a l'esquena, no? Jo tinc una llibreteta que quan llegeixo un llibre i hi ha alguna referència, una cita o alguna que m'agrada, me l'apunto, perquè penso, mira, això algun dia em podrà servir en relació a algun tema que tracti. Per exemple, a Pedres Blanques vaig citar el Càntic dels Càntics, el text de la Bíblia, de l'Antic Testament, o bé Ramon Llull. Per què? Perquè era un context medieval, un context religiós i m'anava molt bé. En el cas de la Mercè Rodoreda, doncs hi ha lectures que en el moment que estava escrivint el text, doncs era un llibre que estava llegint. Per exemple, la bicicleta. La vida és com anar en bicicleta, per mantenir l'equilibri s'ha de continuar pedalant, des de l'algarense. Aquest m'anava molt bé també, per parlar de la bicicleta. Per tant, són textos seleccionats, alguns d'ells va ser a la feina final, diguem-ne, de revisió, i d'altres no, va ser en el procés de presentar el treball cada 15 dies. Però hi ha un lligam entre els relats i els personatges que hi apareixen? Sí, això és una altra tècnica, la narrativa del conte que m'he deixat de dir-ho. Trobareu personatges en el llibre que surten, per exemple, a les Rambles de Barcelona, a l'atemptat del 15 d'agost de 1917, són personatges que ja han sortit a la guerra de Bòsnia, que són exiliats que venen a Catalunya. Els personatges que han a les inundacions del Vallès en el relat quan van d'excursió cap a la muntanya de Sant Llorenç i miren tot el Vallès, aquella imatge de Sant Cugat, de Terrassa, Sabadell, doncs són els mateixos personatges que surten en un altre relat, que són el de l'exhumació, que són un grup d'amics que un dia van a sopar. I la notícia doncs són les restes de Franco, a veure si el treuen o no de l'Escorial. Sí, és una tècnica literària feta expressament, però això va ser la revisió final, de veure quins personatges m'anaven bé. Per exemple, les infermeres que estan a la residència en l'àvia, en el relat d'un regal inesperat, són les mateixes de la Vall de Núria, del secret de la Vall de Núria. Són les que fan una excursió i pugen fins a nou creu. És intencionat, això també. I llavors, què hi ha de personal i què hi ha de ficció? Aquesta història. Bona pregunta. Bueno, això és com una confessió, no? Sí. Bueno, jo crec
que els relats són ficció d'entrada, però sí que hi ha un pòsit vivencial. A l'inconscient, tu que et dediques a la teràpia gestal, no? És aquest inconscient que fa que hi ha coses, la memòria selectiva, i fa que coses les tinguem més gravades que d'altres, l'altres les hem oblidat. Per exemple, jo vaig viure les inundacions del 62 a Terrassa, tenia 12 anys i allò em va quedar marcat per sempre. Durant molt temps, quan plovia encara se'm posava la pell de gallina. La lectura que ha fet l'Antònia, de l'estupefacció, és una llibreria preciosa de Buenos Aires. Es diu l'Ateneo de Buenos Aires. I va ser arrel d'una excursió que vam fer amb el Lluís per l'Argentina, per tota la Patagònia, i ho teníem tot molt ben programat, el que faríem, no? El que visitaríem, però en canvi aquesta llibreria ens la vam trobar i vam entrar. I realment va ser desconcertant, perquè és com el Palau de la Música Catalana o com el Liceu, però convertit en una llibreria. I aleshores, a mi em va servir allò, aquell impacte, no? Perquè és un impacte emocional per deixar anar la imaginació amb tots aquests personatges que molt bé ha llegit l'Antònia, que són de la literatura universal, no? I que jo els veia allà transcorrer, i les dones, no? Com fantasmes, no? Realment és un relat que agrada molt, m'ho han dit diferents persones, que potser és el relat que ha agradat més. Hi ha records de buidar el pis dels pares, no? Records que parlen, el de la bicicleta, es barregen coses, no? Sí, de vivències personals i coses de ficció. I llavors per què el títol i la coberta tan suggerent del llibre aquest, no? Aquestes dones arbres que s'hi han dit, no? Bé, la coberta és una obra d'art del francès, de l'editor, i li he d'agrair perquè realment està molt encertat. És una coberta que a tothom d'entrada li agrada. El que sí, de vegades l'hem d'observar per trobar-hi aquests cossos de dona estilitzats que són les arrels i que són el tronc d'aquest arbre que és un camí, que representa el camí per la vida, no? Amb aquesta llum al fons crec que expressa molt bé el contingut del relat. És molt actual, d'il·lustració actual de gent jove, aquesta mena de... hi ha com una mica de fantasia també, no? Moltes gràcies perquè és molt encertat. La veritat és que Tant n'encertem alguna. vàrem estar mirant diferents models, no? Sí, però amb aquest ens vam posar d'acord. I el títol va ser al final, quan em vaig adonar que el temps era el nexe d'unió dels relats. I el batec, doncs em semblava que tenia força, no? Aquest nom, el batec. Després vaig veure per internet que hi ha un llibre en castellà que es diu El latido del tiempo. I també, si em permets, Sí. nosaltres hem publicat l'obra completa de la Joana Raspall i també es diu El batec del text. Sí? Batec de paraula. El batec de paraula, sí. Bueno, el batec representa Sí, el batec del cor, no? Ha dit l'impulsió. Sí, la impulsió de la sang que dona vida a l'organisme. Molt bé. No sé si vols algun comentari, alguna anècdota, alguna cosa que t'hagi passat amb aquest llibre. No, jo només voldria agrair a l'escriptora i poeta Teresa Costa Gramunt, que va escriure una ressenya en el diari l'Eix Diari de Vilanova i la Geltrú el dia 16 de novembre del 2020 sobre el llibre El batec del temps, que el podeu trobar en el seu blog. Clar, aquí ens hem trobat, tal com dia el Francesc, que el llibre va sortir el juliol en plena pandèmia. I aleshores, aquesta presentació, Glòria, la vam ajornar, em sembla que era 3 vegades, no? Perquè cada vegada que hi havia una mica d'obertura del confinament, dèiem, ara, no? Però ara, no?
Pere, que com deies ha valgut la pena. Ho recordarem sempre, com les inundacions. També voldria donar les gràcies a l'escriptora Sílvia Romero, que en el mes de febrer d'aquest any va dedicar un dels seus programes de cafís de lletres de Ràdio Sant Celoni sobre el batec del temps, que també el podeu trobar en el seu blog literari. I finalment a la professora i crítica literària Anna Ruiz Mestres per la seva ressenya en el 3 de 8, en el setmanari del 3 de 8 d'aquesta setmana, també sobre el batec del temps. No vull deixar les persones lectores que han acceptat llegir l'esborrany del temps i que m'han proporcionat la seva mirada crítica, no? I les seves aportacions per millorar-lo, com és la Tònia Torrelles, a la Marta Culi, al Tomàs, a la Montse, al Camil, al Didac, a la meva filla Anna, que no sé per on està, i al meu germà Enric. També molt especialment a Lluís Massana, per la seva complicitat, el seu suport i perquè sempre m'anima i m'acompanya. Gràcies. Al Francesc Mestres, editor del Cep i la Nansa, a tot el seu equip, per la seva confiança i per haver volgut ser avui aquí entre nosaltres. A tots vosaltres, amigues i amics, lectores i lectors, per ser avui en aquest acte acompanyant-nos, que em regaleu el vostre temps per llegir aquestes històries. Gràcies a la Teresa Andreu per haver acceptat el repte de compartir la presentació i de l'Anna Godoy per la seva preciosa interpretació musical. A la Natàlia Colet, a l'Antònia Cabré i a la Montserrat Canals, que falta la seva lectura, per posar la veu, la vostra veu, en les lectures. Gràcies a la Glòria Bricoller, directora de la biblioteca i a tot el seu equip de professionals, a la regidora de Cultura de l'Ajuntament, a la llibreria Gepi, per ser-hi, per si algú vol comprar el llibre i si vol que li signi. Moltes gràcies per tothom. I ara a continuació... Llegiu-lo, llegiu-lo, farem la darrera interpretació musical, que és Gavotte 2 de la suite cinquena de Bach, interpretat a la viola per l'Anna Godoy. Records que parlen, a càrrec de la Montserrat Canals, membre del Club de Lectura de Celler de Lletres de les històriques, de les primeres. Em sembla que té el número, no sé si té el número 0 o el número 1. Montserrat? No sé si anem per números, però és la primera. Records que parlen. Passats uns dies ho tornà a intentar. Va fer el cor fort. Obrí aquella porta i un cop a dins, una escletxa de llum va entrar projectant siluetes i ombres.
L'estança era buida i la fredor hivernal s'hi mostrava amb cruesa. Va olorar la seva absència. Havia tornat amb el convenciment i la decisió d'acabar la feina. Obrir els porticons de les finestres i mirar el cel enlleganyat. Les vinetes dels ulls se li van empetitir. Estava preparada per a la missió que havia de dur a terme. Pujar per l'escala a les golfes i obrir la porta. Aquell espai sota la teulada era fosc i fred, feia olor de tancat i un petit degoteig l'alertà d'una gotera. Aixecar les persianes perquè entrés la llum i s'apropà al lloc des d'on provenia el sorollet i trobar un cassó d'alumini sobre una catifa vella i humida. Quants anys devia fer que algú va posar-hi aquell pedaç? Amb la darrera nevada s'havien produït les filtracions. Va obrir la porta del terrat i va llançar l'aigua dins la torreta d'un roser sec. Tornà a entrar i deixant al mateix lloc aquell recipient buit. Mirar el seu entorn, que era ple de trastos vells. La gàbia de la cadernera, el gul de l'àvia Maria. Penjada a la paret hi havia la bicicleta rovellada del pare, la capsa de cartró amb l'arbre de Nadal, les maletes de viatge, tot estava cobert de pols. Es posà el davantal i començà a remenar amb el drap humit per treure la capa de pols. En un moble vell i descolorit, mig amagat, recobert amb un oli de plàstic que passava totalment desapercebut, hi trobà les seves revistes de la Florita, el TVO, Vides Ejemplares. Al fons de tot del calaix hi havia una carpeta que li costava treure perquè estava encallada. Va haver de treure el calaix sencer. Es preguntava per què la van amagar d'aquella manera que devia haver-hi a dins i va dubtar si l'havia d'obrir. Pensava que qui ho va amagar d'aquella manera possiblement no volia que ningú ho llegís, perquè ho havia de fer ell al cap de tant temps. Encuriosida, va afluixar les gomes i va obrir aquella carpeta misteriosa. El que van veure els seus ulls van ser documents antics. Començà a fullejar-los i a llegir-los. A l'instant quedà perplexa. Les cames li van començar a fer figa. La llum de l'habitació s'enfosquí. Tot li donava voltes. Ningú mai li havia dit res de tot allò. I ara que ho vulgui saber, que compri el llibre. Molt bé, doncs amb aquesta darrera lectura posaríem punt i final en aquest acte de presentació. Moltes gràcies.